El setmanari patrocina Redacció Berga. Avui ha començat a Berga el primer curs de la Universitat Catalana d'Estiu de Natura que es desenvoluparà fins dimecres de la setmana vinent. Enguany, són 5 els cursos que s'oferten en aquesta edició, la 16a, tots ells a l'entorn de temes relacionats amb l'aprofitament dels recursos naturals i la seva problemàtica en països subdesenvolupats. Tota l'oferta formativa combina classes teòriques amb sortides de camp. Els cursos estan inclosos dins la programació de cursos d'estiu de la xarxa Vives d'universitats i poden ser convalidats per crèdits d'assignatures de lliure elecció. La Universitat Catalana d'Estiu de la Natura és una iniciativa de l'Escola Politècnica Superior d'Enginyeria de Manresa. L'acte de presentació de l'edició d'enguany s'ha fet aquesta mateixa tarda i ha comptat amb la presència dels seus coordinadors, Josep Fons i Dolors Grau, de l'alcalde de Berga, Juli Gendrau, i del president del Consell Comarcal del Berguedà, Sergi Roca. Recollir, destruir i reciclar la documentació oficial, principalment la que generen les administracions públiques, és l'objectiu d'un nou projecte empresarial que es vol instal·lar a Cercs. Segons ha confirmat l'alcalde Ferran Civil, una família del municipi que fa anys que va deixar el poble està fent els tràmits per poder iniciar aquesta activitat que s'instal·larà en una de les naus de lloguer que gestiona el Consorci de Formació i Iniciativa Cercs Berguedà al complex de la central tèrmica. La intenció dels impulsors del projecte és treballar per qualsevol institució pública i empresa, però principalment per a les que hi ha a les comarques de la Catalunya central. El pavelló municipal d'esports de Porreig ha acollit aquest cap de setmana una nova edició de la LAN Party. Les jornades van reunir aficionats a la informàtica i als jocs d'ordinador. Tots ells van poder experimentar amb les darreres novetats d'entreteniment i oci des de divendres fins diumenge de forma ininterrompuda. Des de jocs de simulació de batalles fins a jocs esportius, de ball i les darreres novetats en videojocs per a tot tipus de cònsoles. Es tracta de les jornades lúdiques que organitza el Parc Fluvial del Llobregat dins el Pla d'Accions de Noves Tecnologies del Consorci. El Saló de Plens de l'Ajuntament de Berga va acollir aquest dissabte la recepció que el consistori va oferir a l'equip prebenjamí del Club Esportiu Berga. L'alcalde de la ciutat, Juli Gendrau, va felicitar els jugadors pel campionat obtingut durant aquesta temporada. Puyol, Ruiz i Torres.